¿Qué pasó ayer? Que dijimos que salieron los partidos. ¡Es una mierda! Ayer te los dijimos partido de pasiva. ¡Eres un mentiroso! Ayer tarde... Són moments de tensió que s'han viscut a les 4 i mitja de la matinada a les cotxeres de l'EMT. Els representants sindicals de l'empresa han convocat els seus companys per traslladar-los la proposta de l'empresa per intentar resoldre el conflicte laboral obert. La majoria dels treballadors han decidit mantenir la vaga. I és un èxit total. L'únic obstacle que queda són els dies de vacances. La direcció ofereix 2 dies addicionals no consolidables, però la major part dels empleats ho considera insuficient. No es posen d'acord per culpa de les vacances. El comitè demana 2 dies hàbils i consolidats de vacances que s'afegirien als 25 dies que ja tenen. L'empresa els assegura 2 dies més, però només durant aquest any. S'ha romput l'acord que teníem, perquè no hi havia... No teníem, teníem un principi d'acord, que el divendres se va rompre per part nostra, perquè no se va escriure tot el que s'havia d'escriure. Esperàvem que fins avui poguessin negociar qualque cosa, però no ha estat així. Mentre els treballadors estaven concentrats, anaven sortint els primers autobusos. Els serveis mínims han durat de les 5 fins les 8 del matí. Han circulat 85 unitats. Els usuaris que esperaven a la plaça d'Espanya estaven més pendents que mai de les pantalles. Y estamos esperando el próximo para llegar más o menos a la hora al trabajo. Sí, sabía que había huelga, pero de momento han llegado los autobuses con bastante normalidad, aunque con el cartel de servicios mínimos colocado. Cada vez que llego suele tardar 5 minutos, ahora ponía 10 minutos por ahí. No, 20 minutos llevo esperando y afecta un poquito, porque me llego un poquito más tarde al trabajo. Els treballadors anuncien que continuaran la vaga els dies 4 i 5 de maig si no s'arriba a un acord amb l'empresa. La direcció confia en evitar aquesta vaga del maig. La gerent ha explicat que les postures de les dues parts estan cada vegada més a prop. Tot això reitera que l'empresa no pot assumir la petició de 2 dies de vacances consolidats. Els consolidables l'empresa no pot assumir. Estem parlant de dobles públics, per nosaltres seria molt més còmode donar aquests 2 dies. El que passa és que, per sentit de la responsabilitat, els dobles públics tenint la responsabilitat d'administrar-los correctament, ells ja tenen 25 dies, ells ja tenen unes condicions socials bones, molt bones, i no és assumible.